Buenas, gente! Què tal? Benvinguts al meu canal. I avui vaig a parlar sobre els vostres problemes. No, o sigui, vaig a intentar aconsellar-vos sobre què faria jo o això. L'altre dia vaig publicar aquesta story en la que us dia que em diguereu algun problema i jo us intentaria aconsellar. And this is the day. O sigui, us vaig a intentar ajudar, ¿vale? Mentre vaig a preparar-me un batut perquè en una hora tinc classe. So, again. On està la batidora? Estaba ahí fuera, o sea, no. Mireu-la, ¿la veu? Pues vamos a cambiar el plan. Anem a fer nuestro batidito de yogurt, mango, kiwi i plàtan. Vaig a portar-me el portàtil amb les vostres coses i així. Anem fent alguna cosa, no? Diu, em sent molt nerviós per una entrevista de treball. Què puc fer per relaxar-me? A veure, el meu consell, sincerament, és... Crec que això se podia ficar en pell. Bueno, el meu consell, sincerament, és que tu has de confiar en tu mateixa. És a dir, però ja siga una entrevista de treball, un treball de classe, una presentació per al que siga, tu has de confiar en tu. Tu t'ho has currat, ho estàs fent perquè creus que és per a tu, doncs avanti. O sigui, si no confies tu en tu, qui ho va fer? És que és una cosa que moltes vegades pensem, és que segur que n'hi ha 20 millors. Què saps? Què saps? O sigui, esa plaça de ser per a mi serà? Ja està. Doncs en el treball és igual. No sé com parlar amb els meus pares sobre els meus problemes escolars. Tens algun consell? A vegades, el meu consell quan no puc parlar sobre alguna cosa és escriure-ho. Jo quan alguna cosa no m'eix, la escric i la llisc. I no passa res per llegir una cosa. O sigui, al final, lo important és transmitir-ho i si ho pots transmetre escrivint-ho, millor això que no transmetre-ho, no? A veure que no se me caiga el mòbil. Jo he perdut tot l'interès en els meus estudis. Com puc tornar a motivar-me? Bueno, pues... Jo crec que lo important a vegades no és el on estàs, sinó on vols arribar. Tu saps que per al que vols arribar necessites estudiar això? Doncs no tens una altra opció. Llavors pensa en que quan abans te'l tragues, abans podràs estar en el que realment t'agrada. O sigui, jo sé que és difícil i sóc la primera que ha odiat durant molt de temps els seus estudis, però realment no ho estic currant per aprovar-los i poder estudiar el que realment jo vull. Però és que per estudiar el que jo vull necessito fer este tràmit, que és una maldita mierda. Em sento molt sol i no sé com fer amics nous. A veure, en això he de dir una cosa, moltes vegades... Joder, perdón, és que se m'olvida que no n'hi ha basura en estos moments en la casa. Jo ho he tirat i no n'hi havia res. Moltes vegades pensem que el sentiment d'estar sol és per no tindre gent. I realment jo pense que el sentiment d'estar sol és perquè algo en tu no va bé. No necessites gent per a no sentir-te sol. Si tu estàs bé en tu mateixa, té igual el nombre de persones que tingues al costat. Perquè el que t'importarà és... O sigui, si tu estàs bé, tot el teu voltant està bé. Però si tu no estàs bé, és que t'igual que tingues 50 persones, és que igual tens un muntó de gent, però sents que estàs a soles. De fet, segur que alguna vegada t'ho han dit que no és el mateix estar sol que sentir-se sol. I és completament cert. No és el mateix. La meva millor amiga està enfadada amb mi i no sé com arreglar-ho. Què hauria de fer? Doncs parlar les coses. Sempre que ens enfadem, com que acudim a altra gent, no? O sigui, jo m'enfadé amb un amic i me'n vaig amb la meva amiga a parlar-ho. No, ho he de parlar-les en el meu amic, no? Amb ell he tingut el problema i amb ell he de solucionar les coses, no amb la meva amiga, no? Em fa por el futur i no sé què fer després de l'institut. Tens algun consell? No s'ha de tindre por i no s'ha de pensar tant en el després. Meus pares sempre m'estan dient, però és que Marta, pensa que després, no. O sigui, jo sempre les dic que no. Després perquè, i si me mor demà, el després que m'es dona, no? Si estic 20 anys estudiant una cosa que no m'agrada i de repente tinc un accident i no ho he pogut disfrutar, de què m'ha servit, no? Llavors, sí, jo comprenc que és important el saber que vas a tindre una vida i vas a poder tindre diners per a tu viure i el que siga, vale? Ho entenc, però una cosa és això i una altra cosa és estar tot el rato pensant en m'he de fer ric o és que i si el dia de demà i si no sé què, no pots estar sempre pensant en el. Pensa també en que si tu ara per exemple estàs estudiant una cosa és perquè el dia de demà vas a treballar d'això i treballar són molts anys. Imagina treballar tants anys en una cosa que no t'agrada. O sigui que moltes vegades, tot i que penses que el sou que vas a treure és minúscul, jo crec que és molt millor fer una cosa que t'agrade i que no quan estigues treballant que digues no vaig a deixar el treball perquè no puc més, que estar estudiant una cosa que saps que te va donar diners. O sigui, m'acaba de ratllar un muntó, que sí que la qüestió és que jo crec que és més important fer una cosa que t'agrade, que sàpigues que en el futur la vas a disfrutar, que estar tant de temps estudiant una cosa que no t'agrada i que damunt no te va agradar en el futur. Total, per tindre diners, però és que per seguir tenint diners vas a tenir que seguir treballant. O sigui que sí o sí vas a haver de treballar. Què preferiries, treballar una cosa que t'agrada o estar 24/7 mal perquè no t'agrada? O sigui, és que jo crec que té sentit el que dic. No m'agrada el meu cos i em sento insegur. Com puc millorar la meva autoestima?
m'ha caigut tot el iogurt per així. A veure, l'autoestima és un tema tan difícil, o sigui, no és d'un dia per a un altre estàs genial. O sigui, això ho teniu que tenir superclar. Jo crec que el més important és poquet a poquet anar estimant-se. Potser moltes vegades no és el teu cos, sinó és una altra cosa. Moltes vegades no és el mirar-te a l'espill i dir que ets estàs, sinó que una altra cosa és la que t'està fent pensar que el que realment està mal és el teu cos i el que realment està mal és la teua ment. Això és una cosa més de psicologia, però jo en el moment que estava mal m'ho van dir que si jo estava mal no era per realment com estava el meu cos, sinó perquè algo dins meu no funcionava, i estic completament d'acord. Quan vaig solucionar el que tenia mal així, vaig solucionar tota la resta. M'han convidat a una festa on hi haurà alcohol i drogues, no sé si hauria d'anar. Així la cosa ja no és el que va haver en la festa, és el que tu vas a fer. O sigui, jo crec que tu pots anar a una festa i no beure ni provar drogues, tot i que n'hi hagi. I jo sóc la primera que he tingut durant molt de temps amics que s'han ficat el que li s'ha donat la gana, però jo no ho he fet. O sigui, jo crec que tu pots escollir què fer i sobretot quan tens la capacitat de fer-ho. O sigui, jo crec que una vegada tu, els teus pares i tal, ja et deixen anar de festa, se suposa que és perquè pensen que tens l'edat i la suficient maduresa, no?, per dir-ho així, per a decidir el que vols per a tu i el que no. O sigui, que jo crec que té igual el que hi hagi en una festa. A veure, una altra cosa és que me digueris que van a haver armes, pues igual te diria, pues ten cuidado perquè si a una persona se li pira, va. Però alcohol i drogues, tu pots decidir què ficar-te i què no, i ja està. Estic molt estressat pels exàmens, com pots gestionar millor la pressió? Jo crec que sobretot se gestiona sabent que ho estàs portant a temps. O sigui, si tu des del primer moment te fiques a estudiar i ho portes tot el dia, després la pressió és molt més baixa. I jo això ho asseguro 100%, que jo he sigut una persona que sempre estudiava l'últim dia, i aquest any que ha anat al dia, quan arriben els exàmens estic super tranquil·la. De fet, tinc un examen el dilluns, m'han dit que era el diumenge i he dit que per mi perfecte. I de fet, avui que és dimecres me'n vaig i fins el diumenge per la vesprada no torno, o sigui. Però el porte també, que no estic ni estressada, o sigui, el meu major consell és això, que el portes al dia. Hi haurà menys pressió i a més la nota. He tingut una discussió molt forta amb el meu millor amic. Com puc reconstruir la nostra? Doncs al igual que he dit abans, parlant les coses. O sigui, si no es parlen, no va renaixer tot en aquest món. Estic interessat en provar noves aficions, però no sé per on començar. Mira les coses que t'agraden. Mira, per exemple, ten clar si el que vols és més esport, és una cardio, o vols més una cosa relaxada, o mira també què te va o què tens prop. No sé, la veritat és que això és un poc més personal. Jo, com soc d'anar provant mil coses, tinc problemes per dormir i afecta el meu rendiment escolar. Què puc fer per millorar el meu son? Buah, a mi això m'ha passat bastant, O sigui, soc una persona que li costa moltíssim dormir. Però últimament, la veritat que el que estic fent és, quan arriba les 11, dins el telèfon. A més, tinc limitades les aplicacions, o sigui, les puc veure 3 hores al dia. Per tant, de normal, quan arriba la nit, me queda poquet per veure. I no res, i sol que estudiar un pelín abans d'anar a dormir, que això també fa que tinga un poc més de son. També durant un temps me vaig prendre melatonina, que és natural, i me va anar. No m'agradava la meva escola, però no puc canviar. No m'agrada la meva escola, però no puc canviar. Jo així, l'únic consell que et puc donar és que vagis pensant en que l'únic que has de fer és estudiar. O sigui, no tens que intentar ni que els mestres es porten amb tu, ni que els teus companys siguin els teus amics, ni absolutament res. Simplement has d'anar a estudiar i punt. Jo aquest any he trobat unes amistats que em duc genial, però fins el segon trimestre, que no em portava tant, jo anava, obria el llibre, anava a la classe i quan s'acabava me n'anava a casa. Ni parlava a ningú, ni feia absolutament res, ja, anava a atendre i ja està. A vegades, segons el moment, t'agafes d'una manera o d'una altra la situació. Sento molta pressió per triomfar en la vida i no sé com gestionar-ho. Buah, me passa moltíssim. La veritat que em passa bastant. Jo sempre tinc aquesta pressió de ser perfecta, tal. No pots. O sigui, és que no pots, no existeix la perfecció. Ho vaig comentar una vegada que en ballet no existeix la perfecció i mai en la vida fiquen un 10. La meva major nota des de 7 anys és un 9 i ha sigut aquest any. Vull dir, no existeix la perfecció i en la vida jo crec que és un poc igual. És que sempre va haver coses millors, sempre vas a poder millorar, sempre va haver, jo què sé, sempre vas a poder guanyar millor sou o tindre millor, jo què sé, múscul o eliminar un gra, o sempre va haver maneres de millorar. Per tant, la qüestió és no pensar en això. Pensar en que tu estàs fent el millor que tu pots. Em sento atrapat entre les expectatives dels meus pares i els meus propis designis. Ja, I know it. Esto és difícil, o sigui, és difícil. A vegades també hi ha que ser un poc del que et diuen els pares i simplement escoltar però no sentir, tipo, que parlen sí i ignorar un poc. Sé que això sona mal, però hi ha moments en els que sols tu saps com tu estàs, per molt que siguin els teus pares. Per tant, jo és veritat que durant molts moments he escoltat, però hi ha hagut uns altres en els que jo necessitava escoltar-me a mi mateixa i no escoltar a ningú, per molt que foren les persones més properes i que més em volgueren en el món. Hi ha vegades que t'has d'escoltar a tu i
ja està. Això no vol dir que no et pares a vegades a parlar amb ells i tal, perquè pot ser tenen raó en alguna cosa i et pot ajudar inclús a tu estar millor del que penso. Estic preocupada per la meva salut mental, però no sé com parlar amb algú. A veure, n'hi ha moltes vies, ¿vale? La primera, com he dit abans, és escriure. Escriure com et sents i donar-ho a algú, donar-ho als teus pares, donar-ho, si per exemple vas a classe, donar-ho a la tutora o sempre n'hi ha una mediadora en l'institut. Si no confies, o sigui, si no vols parlar en els teus pares o en algú de l'institut, sempre pots parlar en un familiar, una tia, un germà o en un amic. A vegades pareix tonteria, però un amic també pot ajudar moltíssim. També depèn molt de l'edat que teniu, però els amics ajuden també molt, molt, molt. Sent que la meva parella em pressiona. Mira, jo ho he dit moltes vegades, jo tinc sols una parella, però pense que tu has de sentir-te lliure de fer el que et doni la gana i de viure com et doni la gana. Sí que és cert que quan comparteixes vida en una persona ha d'haver com un equilibri, no? O sigui, mode de baix consum. O sigui, heu de saber posar uns límits per a ni molestar un a l'altre ni viceversa. Però, sempre que una cosa a tu t'estiga fent mal o t'estiga agobiant, tu l'has de comunicar, perquè pensa que si és la teva parella, se suposa que aneu a durar per tota la vida. Vaig anar perquè doncs, tots sabem que a vegades s'acaba, a vegades no és el moment o el que sí, però se suposa que sí. Per tant, pensa que tu no pots viure sempre en aquesta pressió. Llavors, des del primer moment has de parar-la i has de frenar-ho, tot i que coste, i li has de comunicar les coses. I si et sents tan pressionada que no pots contar-se a la teva parella, pot ser el moment de que ho parles amb algun familiar i que t'ajude. Vaig a fer 2 mesos i farem un altre vídeo perquè n'hi ha un muntó. M'han insultat a les xarxes socials i em sento fatal. Això és jo? O sigui, això soc jo 24/7. Mira, el meu consell és que passes absolutament de tot. O sigui, sé que és fàcil dir-ho, però és que t'ho promet que quan ja portes tants insults és que te la pela. O sigui, jo em ric moltíssim. Jo n'hi ha comentaris que em fan una gràcia. O sigui, són boníssims. Te ho has d'agafar tot en humor. És normal que et senti mal. És normal perquè fan comentaris que van a matar i que van a punxar. I tu te penses que la Rivers, que li han dit 50.000 vegades que no treballa, que se busca un treball, que tal, no li fa mal? Pues claro que li fa mal. O quan el xic este que està fent ara el repte d'anar en bici i no sé què, que li diuen que és un gordo, tu creus que això no fa mal? Clar que fa mal, però si se ho agafen en sèrio és que poden acabar tots en depressió. Per tant, n'hi ha que saber controlar i si tant de mal et fa, bloc i aprendre per cul. O elimines comentaris i au. N'hi ha que saber estimar-se i dir hasta aquí i ja està. Si ho pots suportar, te deixes els comentaris, contestes a qui te doni la gana, te prens en humor i punto. Que no pots suportar i te fa mal, cariño, basta. En plan, páralo y que no siga. Y el último, interesante. Estic enamorada però no sé com expressar-ho. És difícil. Buah, crec que en este vídeo és difícil com 50 vegades. Però és veritat que costa. Però una cosa que vaig a dir és si no ho dius, no va passar res. Si tu no ho dius i la persona que també pot estar enamorada tampoc te ho diu a tu perquè pensa igual que tu, no va sorgir absolutament res. O sigui que tot i que faig por o que tingues ahí un esto de la voy a cagar, fes-ho. Fes-ho perquè és que igual t'estàs perdent uns dies meravellosos amb aquesta persona. I si te diu que no passa res. Millor que te diga que no i pots seguir la teva vida i conèixer altra gent, no? Digo jo. En fi. Queden moltíssimes més que promet que les respondré, però ara vaig a berenar i en mitja horeta a classe. Ai.